Comencem els esports parlant d'handbol, El fracking balomano granollers continua la seva lluita per classificar-se per competició europea la propera temporada. Aquest cap de setmana visita la pista del Recoletes Atlético Valladolid amb l'objectiu de sumar per mantenir-se fort en la lluita amb Logroño La Rioja per la tercera posició de la Lliga Plenitud a Sobal. Amb només quatre jornades per endavant i un punt de diferència entre la tercera i la quarta posició, el Freikin Balomano Granollers visita diumenge la pista del Recoletes Atlético Valladolid. Un rival històricament complicat que aquesta temporada es troba còmodament situat a mitja taula, vuitè, amb 25 punts. Un partit de nou clau per als granollerins en la seva lluita per Europa i una prova de foc per l'equip després de la victòria d'ara fa una setmana a casa davant del Batxco Balomano Torre la Vega. Els Antonio Rama arriben a la cita amb un desgast físic evident i amb jugadors com Oriol Rey i Antonio García arrossegant molèsties. A banda, l'equip té la baixa de Pere Arnau, que ja no va jugar amb el Torre la Vega i aquí els seus companys ja hauran de substituir com puguin en aquest lateral dret. Divendres passat, Rama va trobar la solució col·locant a Pablo Ordangarín en aquesta posició durant alguns minuts de la segona meitat per donar descans a Faruk Yusuf. I l'entrenador dels granollerins va semblar que en quedava satisfet. Bueno, ell des de la lesió del Pere està entrenant aquí, en aquest lateral. Sí que és veritat que és un jugador que no, que no disputa masses minuts aquí, però és un jugador que té clares les coses. Evidentment, quan t'obre la defensa, moments complicats, vull dir, clar, al final s'ha de tenir una, una certa experiència. Però és un jugador que, de mica en mica, anirà, anirà guanyant experiència en aquesta posició i que pot, i que pot tenir minuts aquí. Sí que és veritat que defensivament doncs, no té aquest poder de poder defensar també de segon, però, però és un jugador que, que segur que ens pot donar doncs, aquests puntets quan el Yusuf no hi sigui, necessitem un escarrà i no vulguem posar un dretà, per exemple. El recoletes Atlético Valladolid arriba a la cita a Huerta del Rei després de caure a la pista de l'Elbet i a Naitasuna per 39 a 35 i tot i que ha realitzat una temporada força irregular, en els últims partits sembla haver donat un pas endavant. Els de David Pisonero han guanyat 6 dels darrers 8 punts possibles i a casa no perden des del passat 2 de març. El Freikin busca dos punts que els permeti obrir forat amb el Balomano Logroño La Rioja, que aquesta jornada, a més, rep la visita de l'Elbitian Aitasuna. Parlem ara de motor i del circuit de Barcelona-Catalunya, que aquesta setmana està en notícia destacada per l'acord que ha signat en Fira de Barcelona. A banda, també aquesta setmana el ple del Consell Comarcal ha aprovat una moció de suport a la continuïtat de la Fórmula 1 davant la irrupció de Madrid i la notícia que la ciutat organitzarà un altre gran premi a partir del 2025. El ple del Consell Comarcal, celebrat aquest dimecres, ha aprovat una moció presentada pels grups comarcals d'Esquerra, de Junts, en Comú, Podem el, i el PSC eh, per donar suport a la continuïtat del Gran Premi de la Fórmula 1. La moció ha estat aprovada amb els vots a favor del PSC, Esquerra, Junts, en Comú, el Partit Popular i el vot en contra de la CUP. Una moció que incideix en l'impacte econòmic que té aquest gran premi de Fórmula 1 al Vallès Oriental, que es calcula més 400 milions d'euros i més de 3.740 llocs de treball cada any. El club de futbol Caldes torna a entrar en escena aquest diumenge amb la visita al municipal de les cremades de l'escola de futbol Mataró. Un partit clau pels calderins que, si guanyen, donarien un pas de gegant de cara a l'ascens directe a la Lliga Elit Catalana. El club de futbol Caldes buscarà aquest cap de setmana apropar-se una mica més a l'ascens directe a la Lliga Elit Catalana. Els d'Arnau Bassaganya reben la visita d'un dels equips en descens, l'escola futbol Mataró, que arriba al municipal de les Cremades pràcticament sentenciat. Els calderins de la seva banda saben bé que una victòria els deixaria a tocar de l'ascens directe en una jornada on la Unió Esportiva Mollet podria donar-los un cop de mà si s'imposa el Tossa a domicili. I és que en aquests moments només 3 punts separen a Tossa i Caldes. I una derrota dels primers, combinada amb una victòria als calderins, augmentaria aquesta diferència fins als 6 punts, amb només 9 punts restants en joc. És per això que els de Bassaganya volen manar des del xiulet inicial per no donar cap opció a la sorpresa i fer la feina per esperar el resultat del Tossa, els calderins van caure la setmana passada al camp del Banyoles i són conscients que aquestes alçades de la temporada els equips de la zona baixa són encara més perillosos, ja que s'estan jugant les seves opcions de permanència. Tot i que la salvació de l'escola futbol Mataró passa per guanyar els quatre partits que els queden i esperar els entrebancs dels seus rivals directes, l'equip mataroní sap que ho té complicat per aconseguir la permanència, tot i que fins a set equips es juguen a dia d'avui la seva continuïtat a primera catalana. Diumenge a les 12 del migdia, 27a jornada de Lliga al Municipal de les Cremades, on el Club de Futbol Caldes de Montbui lluitarà per posar el llacet a una temporada pràcticament perfecta.